Bon dia. Estem anant a fer reconeixement d'un tros de la Pica, que és la setmana que ve, avui som diumenge, dia que estem gravant el vídeo. I, bueno, l'Arnau sí que correrà, però jo estaré com a fotògraf oficial de l'organització i això, i, bueno, el que li servirà per mirar traçades, corriols i tal, a mi em servirà per mirar una localització on posar-me a fer fotos a tots i cada un dels participants. Així que no, res. També us ensenyarem una petita modificació que ha fet l'Arnau, però bueno, això serà més endavant, o els que tingueu més bona vista igual ho veieu. Si ho veieu, deixeu uns comentaris. Vinga, va, som-hi! Bueno, aquí hem agafat el recorregut, ja som dins el track de la Pica. Bueno, tot i que la Pica no té els tracks públics, hem agafat el de l'any passat i, bueno, anem seguint més o menys. No l'estem fent des del principi al final perquè no hem sortit des de Picamoixons, hem sortit des de Valls, però per veure trossos que ens interessen ja ens serveix. Oh! Voleu passar? Vale. Espera. Oli. Adéu. Adéu. Corriol molt tancadet, corbes bastant tancades. No és tècnic, però sí que has d'anar una mica al tanto amb els arbres per no xocar el manillar, però bé, molt guapo. Bueno, és el que té que siguem uns paquets, que no tot es pot pujar. I aquí s'ensenya tot, quan caminem també. Que hi ha molta gent que us tenim fitxats, que talleu el clip quan heu de posar peu a terra. Que no passa res, per ensenyar-ho, que no tots som Nino Schurter.
bueno, en vídeos anteriors, rajat de que la gestió dels boscos de Catalunya és tirana nul·la. Però bueno, veig que aquí, els boscos de Miramar, ens han fet una mica de neteja, així que xapó per qui toqui. Bueno, ha arribat el moment d'explicar la modificació. Què li has fet a la Rock Rider? Bueno, doncs li hem canviat la tija per una telescòpica per poder baixar més ràpid i passar-nos-ho més bé. Sí. No frena.
Bueno, última baixada. Fins ara he gravat poc perquè me n'he adonat que tenia poca bateria a la GoPro i m'havia deixat la bateria de recanvi. Així que, bueno, he estalviat una mica de bateria fins aquí i no sé, fins on puguem gravar es gravarà i ja està. Són boníssims, eh? Vale. Oh.
esquerra, eh?